es el tiempo Benvinguts a una nova edició del Gabinet de Crisi, el programa de tertúlia política de Canal Tronja. Uh, avui, dijous 19 d'abril, se celebra el Dia Mundial de la Bicicleta i, per tant, el tema que centrarà aquesta tertúlia és uh, aquest mètode de transport, la bicicleta, i com les nostres ciutats estan preparades o no per anar amb bicicleta i si és un mitjà de transport que podem incorporar al nostre dia a dia o l'hem de deixar per l'esbarjo. Uh, el convidat principal de la tertúlia d'avui és un expert en el món de la bici, com és Jepi Vall, propietari i soci de MBC, benvingut al gabinet de crisi. Hola. I també ens acompanyen tertulians habituals al programa que també hi posaran cullerada com el Jordi Pessa Rodona, el Felip González i el Nil Català, benvinguts. No, bona, tarda. bona tarda. Bona tarda a tots. Uh, un dels tertulians ha complert, no només compleix el Dia Mundial de la Bicicleta, sinó que compleix tot l'any, no, Felip? Amb què has vingut a, a la tele? No, no, te... està aparcada a la plaça Sant Domènec. <laughs> eh, perquè veus, curiosament, en aquest entorn no tenim cap aparcament de bicis. Primera reivindicació. <laughs> eh, sí, sí, jo eh, fa exactament 31 mesos vaig fer una aposta. Eh, era una aposta que podia haver sortit malament, eh? Perquè ara no sé per què et miro a tu quan vaig a dir el que vaig a dir, però jo peso 115 quilos, i per tant eh, anar amb bici amb 115 quilos eh, has de moure 115 quilos a banda del que pesa la, del que pesa la bicicleta això i la necessitat d'arribar als llocs sense anar suat o sigui, pues era s'havia de provar i curiosament a eh, Bueno, curiosament no, va ser en bici que als mesos de, als principis de setembre d'aquests fa dos anys i pico, vam provar una setmana una bicicleta elèctrica i una setmana una altra bicicleta elèctrica. I me'n vaig adonar que era estiu, que feia calor i que jo arribava als llocs que no estava suat. I vaig dir, esta és la mia. I llavors vam fer tractes, vam comprar una Tucano, molt semblant a aquesta que tenim aquí, i és la millor inversió de la meva vida. O sigui, eh, la, la Tucano em va costar 1.100 euros. I jo diria que en sis mesos ja els tenia amortitzats o sigui, ah, oh, hombre, 1.100 euros són, home, són, són, són diners jo tampoc anava bojant-hi econòmicament en aquell moment però és que en 6 mesos estaven amortitzats l'estalvi de gasoil l'estalvi de pàrquings, de parquímetres de multes conseqüents si t'has passat 10 minuts i no sé què eh, més el benestar general que genera el fet de sobretot sortir de casa a les 9 en punt i a les 9 i 4 minuts està ja al lloc on has d'estar sense haver de patir per on aparques perquè sempre hi ha un fanal on poder deixar la bicicleta si és que no hi ha prou pàrquings de, de bicicletes això és una... Vaja, és que insisteixo, és la inversió més ben feta de la meva vida i el, la salut que fas, no, també? Bueno, la salut aquí ja... Eh, o, o la bici elèctrica en el no cas, és tan... En el meu cas és la bici elèctrica, jo he de que la bici elèctrica no és apretar un botó i que vagi la bici sola. S'ha sí, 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 de pedalar una mica. S'ha de pedalar. Has si, de col·laborar. Si no pedaleges, ah, la bici està queta. O sigui, per tant, has de pedalejar. Però en tot cas, a nivell de salut, l'únic que jo he millorat és la cardiovascular. O sigui, Clar. eh, jo tenia varius, per exemple, i aquestes varius van millorar en poc temps. Per què? Perquè la sang pues, doncs, va començar a circular, circular. més. Clar. Però no he cremat calories, no he cremat calories. I això que és veritat, que aquí hi ha una part negativa de la, del món de la bici en aquesta ciutat, segurament a Sant Joan no, eh? però a Manresa sí, a Manresa tenim moltes... Hi eh, ha desnivells. Moltes pujades i set, baixades. Set turons. <laughs> I moltes pujades i baixades, inclús internes, eh, o sigui, carretera Pont de Vilomara, carrer Sant Josep, per arribar a la balconada és un port de muntanya, eh, hi ha una... arribar al xup també has de passar per la Catalana, o sigui, Exactament. et podria anar detallant totes les pujades que té la ciutat. Uh -huh. Uh -huh. Dit això, la, la elèctrica, quan tu apretes el botó i segueixes pedalejant, té l'avantatge de que tu pedaleges gairebé com si estiguessis en pla. Uh -huh. I, I això no arribes a trobar en lloc, eh, a l'esforç és assumible fins i tot per una persona que pesi 115 quilos, i és el que jo deia ahir, quan vaig piolar allò dels 3.000 quilòmetres, em va fer il·lusió que fossin sí, sí, 3.000 quilòmetres. De... I és allò, si jo puc, Pot qualsevol. Pot, no, no. Doncs hem volgut començar amb el teu exemple, militant de la bicicleta en aquest Dia Mundial de la Bicicleta, en el qual dediquem aquest programa a parlar principalment d'això. A la part final també parlarem de la situació política i sobretot de la declaració que en Jordi Pessarrodó ha de fer el dia 23 d'abril, el dia de Sant Jordi, però l'hem presentat al principi, ens acompanya des d'en Bici, Gep eh, i Valls. Eh, és un territori el Bages, Manresa, és una ciutat amb cultura de bicicleta o no? Com a, en, quant a, en quant a bici d'esport o d'esbarjo, de la muntanya per entendre-ho d'una manera, sí, perquè eh, precisament el Bages és de les comarques on hi ha més llicències federatives de la bici, llicències federatives de la Federació Catalana de, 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 de BTT, de la de, de, de Ciclisme Bages, i, i sobretot de practicants de BTT, també de carretera. Però en canvi, com a bici urbana, eh, no acaba encara de quallar s'ha de fer una aposta encara, i ja s'està fent, i a poc a poc es van fent coses, i molts municipis han fet moltes um, apostes, i aquí a Manresa encara falta una mica més d'aposta per, per facilitar les coses. Ell, ell, és un, ell és un crac en aquest aspecte, el felicito. jo vaig també, eh, suposo que m'heu vist moltes vegades, molta gent de Manresa anant amb carretons, amb un llavall. Cada dia, per exemple, portem nens a, a una escola i els tornem a baixar al migdia. Però hem de buscar camins alternatius, hem de buscar llocs on hi hagi trànsit, se'ns eh, se ajunta que a l'hora que arribem a l'escola és l'hora que venen molts pares a portar amb els, cotxes, amb els seus cotxes els nens i creant encara més col·lapse. Nosaltres el que volem és al revés, la bicicleta treu col·lapse i... Eh, la nostra aposta és per aquesta banda. Uh -huh. eh, la pregunta, enca encara s'ha de fer més, encara s'ha de fer més. Encara, encara, és, una, és una possibilitat, sobretot amb la bici però encara s'ha de fer més. I com intenteu fer aquesta pedagogia pel món de la bicicleta? Vosaltres, a part de, de, de la botiga i del taller, organitzeu també activitats de conscienciació, no? Moltes, moltes. Eh, fem activitats amb escoles, eh, precisament eh, la setmana que ve estem a Sant Quirze del Vallès, amb gairebé totes les escoles del, de, de Sant Quirze, fem activitats amb, una escola de, amb dues escoles de Navàs, eh, o sigui, anem fent diverses activitats per a moltes escoles conscienciant a eh, la mainada, que serà el futur, eh, de, que després aniran en bicicleta, eh, això de la bicicleta urbana té un sentit. Quan tu te'n vas a viatjar a Dinamarca, Alemanya, França, Bèlgi, qualsevol país europeu, veus centenars de persones amb bici sí. cada dia cada dia, sí, i van a la feina. Sí, feia. on plou, on fa més fred, etc. Molt no. més fred que aquí, i plou molt més, i veus que van a Holanda, no cal dir-ho, però Holanda ja és un cas extrem, eh? Sí. però no cal anar a un cas extrem. Jo vaig estar uns anys enrere, un estiu vaig estar uns dies a, al Tirol, i em va sorprendre, perquè ja també els nivells eren considerables, i la gent anava amb bicicleta no? I, i ara la bicicleta elèctrica a tota Europa està arrasant molta gent ara, ara gran... Tenim, ara tenim la pluja tan recent que sembla que, sí. és que tots els dies plou. I no plou tots els dies. O sigui, L'experiència d'aquests 31 mesos... Jo puc haver estat de 31 mesos sense bicicleta per pluja, que sé jo, un mes. Posem un mes en total d'aquests 30 mesos. És veritat que quan fa fred, pues també fa fred a les baixades, sobretot, i... Però és que el fred també el tens si vas a peu. Vull dir, l'únic lloc on no tens fred és a l'autobús o, o en el cotxe particular. Però, clar, és que allà on passa una bicicleta, o sigui, en l'espai que passa un cotxe, hi passarien 10 de bicicletes. I, i si és factible... Eh, és una gran solució de mobilitat, fins i tot en una, en una ciutat com Manresa, malgrat les seves pujades i baixades. Nil i Jordi, veieu, una, un mètode de transport que es pugui implementar eh, com altres ciutats europees aquí al nostre país, també, en un futur proper? Sí, de, de fet, a Sant Joan de Vila Torrada ja hi, hi ha dues regidories que estan treballant, que és la regidoria de turisme i la regidoria d'educació, de, de, per, per fer camins segurs escolars per, per implementar la bici i fa més temps ja, sobretot amb camins de muntanya, ja s'estan fent rutes turístiques per fer rutes de muntanya també amb el, eh, molt ben marcades i molt ben delimitades precisament sí. amb col·laboració amb la bici precisament eh, i estem treballant a sis cols amb colze perquè realment coincideixo amb el Gepi que és el futur, el futur i avui ara veient el del Felip, un, un home que també passa del 100, no arribo al 116 però però que també ara te la torno. It, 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 it. <laughs> el Jordi i jo ens apreciem molt. Moltíssim, la gent, moltíssim. La gent, la, gent, la, gent, que ho sàpiga. Exacte. Que, que quan ens fem aquestes pulles... Després, quan parlem És... de política, igual nos enfadem un poc. Però... però, però, que també però acabem molt amics i sí, que però, sempre, poco, sempre molt bé. Exacte. Doncs um, feia temps que jo em plantejava um, utilització de la bici, perquè tinc amics que l'utilitzen. Per exemple, el director de l'escola que va ser una bici pràcticament igual que la que té el Felip. Un dia també em mirava la del Felip i, i m'estava plantejant fer-ho eh? perquè el meu esport també és, això, quan les persones passem bastant hem de fer alguna cosa i sí que vas a nedar i vas a fer amb els exercicis teatrals també potser no hi ha aquests problemes que tens però eh, fa falta fer alguna cosa més em sembla que ara, avui m'han acabat de convèncer per tant, mira, veus, ara teniu un convençut més bueno, aquí a la tertúlia jo tindria un motiu prediquem molt oi? sí, tindria un motiu la despesa cada 100 km d'un cotxe, és sigui tot el que sigui amb el consum, però a part de consum has de comptar el desgast de pneumàtics, frens, mm -hmm. no sé manteniment, què manteniment, i tot Exactament. això la bicicleta elèctrica és 0,010 euros és a dir, 10 cèntims Universitat Elèctrica, 10 cèntims. Home, anècdota. 100 quilòmetres. Anècdota. 10 no, cèntims, no, 100, 100 quilòmetres. I no, contaminar, i no col·lapsar o sí. sigui... pàrquings de les escoles, i no... perquè tu vas al, al matí al voltant de qualsevol escola... Sí, sí, doble línia... Ni més sí. ni menys sí. doble ah, exacte. fila... Ah, exacte, exacte. El caos circulatori que sí. hi ha, tot això. Nil. Sí. Has, hem d'analitzar Manresa com, com és com a ciutat, més enllà de l'orografia de la ciutat. Manresa mm. barra baixes. Està molt bé el BTT, evidentment, cap a Sant Padó, cap a Castelladral, Castelltallat, són zones on a la natura pots practicar esport. Som una, tenim una cultura vegenca d'esport a la natura sí. molt important. Però sí, sí, sí. ciutat, ciutat important, que és Manresa, aquí al Bages, hem de mirar que no és una ciutat preparada per anar amb bicicleta, malauradament. Uh, no per l'orografia, sinó... I ara copiaré el Felip, el que va posar l'altre dia al diari Regió 7, uh, sense anar més lluny, la més gran obra que s'ha fet últimament a Manresa, que és la rotonda en bicicleta. Quin espai hi ha per poder accedir a la rotonda en bicicleta? però ja no només a través de la calçada amb els cotxes, sinó a través de les voreres, de les, de les amples voreres que han fet ara, no hi ha aquesta cultura de bicicleta. Anys enrere, quan es va intentar introduir el carril bici Manresa, en què ha quedat? Pues en, moltes, en molts llocs, un lloc on aparcar la furgoneta per descarregar amb el comerç proper, un lloc on deixo el cotxe, no en doble fila, perquè no la gent en doble fila, sinó en zero fila. Mm. Ja. Llavors acabes aparcant en doble fila el lloc on has d'aparcar. Prolongació, cotxe... Àngel Guimara, perdó que et talli. Sí, eh, si passeu 20 vegades, eh, d'aquestes 20, eh, 15 hi ha una furgoneta o un cotxe aparcat. Sempre. I si te'n vas allà al, al davant de l'horitzontal, també. Manresa no està preparada, llavors. Això és una cosa que s'ha de plantejar la ciutadania primer, perquè és la que ha d'agafar la responsabilitat de començar a agafar la bicicleta, l'Ajuntament ja ha fet el seu primer pas amb el tema sobretot ecològic, és amb el canvi dels autobusos urbans, de passar un autobús que ja sigui sostenible, que siguin elèctrics, híbrids en aquest cas, també, i la població ha de començar a fer aquesta demanda. El Felip ha arribat a Sant Domènec i no s'ha trobat un lloc on aparcar la bicicleta. Per què? Perquè potser la gent no ha demanat a Sant Domènec, al punt cèntric de Manresa, on conflueix carretera de Vic, carretera de Cardona, passeig i, Casca, i centre històric, allà no hi ha un punt per aparcar la bicicleta demanem-ho a l'Ajuntament, demanem-ho dalt a les bases a la zona de la Font del Gat, demanem-ho dalt a la balconada mm -hmm. si comencem a demanar a la ciutadania aquestes coses, que l'Ajuntament vegi que la gent és capaç d'agafar la bicicleta com a mitjà alternatiu bicicleta, o en el meu cas jo faig servir el patinet mm -hmm. ah, llocs on poder deixar el teu vehicle personal no motoritzat a partir d'aquí mm -hmm. sí que començarem a tenir aquesta cultura, mentrestant clar, Sant Joan, per la seva biografia és més fàcil tens la vida de Montserrat que travessa tot el, tot el poble patapam, i ja a Només tens la, zona del carrer Collbaix, que és una que mica va, sí. costaruda, però no té res a veure amb pujar a la balconada, eh? No, no. <laughs> a és un port de tercera sí, sí. categoria. Perquè què és primer? Com allò de la o la gallina, eh? Una aposta per part de l'administració per, per implementar, fer-ho fàcil a la gent que vulgui utilitzar la bicicleta, o que la gent que utilitza la bicicleta hagi de fer pressió per tenir-ho més jo fàcil? Jo crec que el fàcil és que la gent faci la pressió. Perquè tens l'exemple del bicing a Barcelona com van anar els primers mesos i anys era, ui, el bici, les mans al cap, el bicing, el bicing. I ara, al eh, eh, meu cas personal, la meva parella i la seva família que viuen a Barcelona, meitat de la meva família, la família materna viu a Barcelona, tothom fa servir el bici mm. tothom, tothom, tothom. I el que no fa servir en bicing, amb un cosí meu, s'ha comprat ara una, una, una moto, una moto petiteta, perquè ha de travessar literalment Barcelona per anar a treballar. I ja no li era tan factible anar en bicicleta, però per anar a la universitat, bicicleta, per anar a treballar, bicicleta, per a tot arreu a tot arreu. Mira, en aquest és tot és provar-ho. Sí. sí, mira, l'altre dia també vaig fer un article sobre el transport urbà, eh, el bus. Eh, el, el bus és la eina ja complementària al a la bicicleta per fer una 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 mobilitat molt sostenible a les ciutats. I el bus només tenes dones de les seves avantatges el bus de Manresa, només tenes dones de les seves avantatges si el proves. I si el proves amb, amb, amb positivisme, és allò de dir, bueno, clar, en aquests moments el bus té una app que tu et poses a la parada, cliques, pim, pam, i saps exactament quan trigarà l'autobús a arribar. 7 minuts, 7 minuts, et pots esperar. 12 minuts, passes un recart, no? I et porta a tot, a tot arreu per 85 cèntims. Perquè tothom ha de poder comprar un T10, el T10 caduca al cap d'un any i mig, no s'acabarà gastant, i són 85 cèntims. I dius eh, que la ciutat de Manresa es gasti trinco-trinco, un millor 1,2 milions d'euros en què hi hagi autobús és eh, reequilibri social, perquè hi ha gent gran que no pot anar en bicicleta i que, no pot, i que, no, que no, tampoc ja pot anar en cotxe, que, i el, el bus és molt important a la que posem una mobilitat a les ciutats com Manresa, en mans de l'autobús, encara que costi molts diners, i en mans de la bicicleta, que costa molts menys diners, eh, tindrem, una, tindrem, a més a més, els que encara hi vagin amb cotxe molt més contents perquè no tindran tants embusos, perquè els centres comercials podran ser més de eh, devianants com els centres co comercials que funcionen, malgrat l'oposició d'alguns comercials. I llavors, què ha de ser primer, l'ou o la gallina? Mira, eh, mig i mig. Eh, durant un temps, eh, aquí sí que faré un puntet de política, eh, però durant un temps, en, en, en època de govern de progrés, eh, PSC, Iniciativa Pers i Esquerra Republicana, es va fer una aposta per carril bici i en qualsevol urbanització nova hi havia carril bici i es va fer un tram de carril bici bastant eh, coherent que era centre, part de l'agulla <coughs> La zona lli... de base al gos. Sí, també... i, i eh, centre con gos, efectivament. Uh -huh. ha, és, és una mena de, de columna vertebral que pots fer en bicicleta, però que més enllà de la columna vertebral ja no es pot anar en bicicleta. Bueno, no es pot anar, es pot anar, però on ja no estàs tan segur, perquè ja no estàs tan protegit. Uh -huh. Des de llavors... Si alguna cosa s'ha fet ha sigut una mica enrere. jo recordo que hi havia un tram senyalitzat de carril bici al passeig davant dels antics cinemes d'Atlàntida que la pressió dels botiguers, la press certa pressió, el mateix ajuntament que havia posat aquell carril bici el va treure. És igual eh, les bicis continuen passant segures per aquell tram perquè allò és tram zona 30 i la zona 30 és de prioritat Exacte. per a les bicicletes. I per tant és una, eh, sense ser carril bici marcat, és una zona de prioritat per a les bicicletes. Però és veritat que l'aposta de la bicicleta la gent no l'acaba de veure. I en canvi jo tinc la sensació, probablement és eh, deformada, de que des de que jo porto la bicicleta jo cada vegada veig més real, bicicletes real. ara a la plaça de sí. Sant Domènec no només hi ha la meva, hi ha una altra que estava aparcada davant de l'antic estanc per tant, cada vegada ens creuen res. més els ciclistes urbans. Ho no? noteu, això, des sí, del sí, vostre sí, negoci? Sí, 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 Cada cop estan ben venent. I, per tant, l'aposta de l'administració està cada cantada. Cada cop està venent bici elèctrica. Cada I gent que l'utilitza doncs, pel sí, seu sí, dia a sí, dia. Sí, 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 Està, està creixent. I, eh, fa falta, i per mi, perdona, eh, que... Eh, deies de la pregunta que és 50 i 50%, hi ha, el tercer punt, o sigui, deies pressió social, eh, administració, mm -hmm. i és consciència des de baix. És a dir, ha de pujar una generació ha de pujar un, un grup de gent que pensi la bici ah, ens serveix. Sí, eh, hem exacte, tingut una generació sí, sí. que... Que, pens... no? que, la exacte, vegi com... que la com normal. Vull dir, si nosaltres visquéssim a un qualsevol poble d'Alemanya, ho veuríem normal, perquè veuríem que tothom va en bicicleta normalment a la feina. Molta gent. no sé que visquis a l'altra punta del poble, que, o sigui, a, 30 quilòmetres, però si vius a la feina i estàs a, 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 a 10 minuts, vas en bicicleta. Uh -huh. encara que plou i encara que nevi i va tothom uh -huh. i aleshores ho veus com a normal, aquí no ho veiem com a normal i aleshores això costa perquè no o sigui... ens han educat així ah, aquí no, tu, si et porten a l'escola amb el cotxe Exacte. tu quan tinguis canalla què faràs Exacte. per portar Exacte. la canalla Exacte. jo recordo, poso l'exemple sempre, de vaig estar a Copenhague farà dos anys i una de les imatges més espectaculars més enllà de la ciutat va ser el Benari a mitjans de gener a dalt, al nord, feia fred pues sí. Sortir del metro, només arribar a la ciutat de Copenhague, agafar l'aeroport al metro, arribar a un metro que per cert és a eh, Constitució de Catalunya, sortir a fora a la plaça del centre de Copenhague, no t'exagero, 2.000 bicicletes, aparcades, sense lligar, ni una, Però, sense això, lligar. I això no ho podríem fer. Tu l'has un... lligat, no, Felit? Jo la, jo la porto lligada. Sí, <laughs> la imatge que t'emportes és un... Sí. Hòsties... Estamos en el culo del mundo. O si sigui, sí, sí, arribar sí. allà, ja, nevat, sí. amb boira, a 4 o 5 no, sota 0... Fins i tot i a Copenhague ha... els semàfors els tenen calculats perquè sí. siguin les bicicletes sí, les que... El ritme de la bicicleta sigui el que quadra els semàfors i no pas el del cotxe com passa I a totes les ciutats. I et posaré un altre exemple. Al cap de l'any següent vaig estar a Rovaniemi, a Finlàndia, al, al poble del Papa Noel. Tu no, viatges molt, eh, punyetero? Bueno, mira, fa el <laughs> que puc. A 17 sota 0. Navat, dos pams de neu i la gent en bicicleta es movia. Sí no hi havia ni un cotxe al carrer. Jo no l'agafo, eh? Em 17 sota 0. pues mi, aquella gent no, l'agafa. No, no, no els sonats eh? aquells l'agafen. Aquell dia vaig cap a... L'agafen. Era, era, era brutal, clima, bueno. brutal. La gent en bicicleta, dues hores de dia que tens, tens dues hores de sol, 17 sota 0, dues pams de neu, i la gent en bicicleta. Això és perquè els han educat així. La, la cultura del nord és molt curiosa per ser nassa. Jo, jo afegeixo un, un, una anècdota, que nosaltres vam anar a actuar un any per cap d'any a, a Finlàndia, també, a 20 sota 0, i la festa es fa al carrer la festa del cap d'any és el, el nas carrer. congelat absolutament congelat però ho dic perquè la cultura dels països nòrdics és molt curiosa en aquest àmbit eh? I, i viuen al carrer tot i les baixíssimes temperatures que tenen és interessant parlant de, dels carrers bici eh, els ciclistes necessiten carrers bici dins la ciutat o en aquestes zones d'ús mix n'hi ha prou jo necessiten, necessiten. sentir-se més segurs sí, sí sí, sí. Sobretot, sobretot ara es posa la situació d'un pare o una mare que porta dos nens. Els nens, els nens. Per el exemple, porta aquesta situació. Tu què t'estimes més? Anar per un carril bici que dius, mira, aquí ningú... No, no em pujarà cap cotxe, no em travessarà cap cotxe o anar per mig de la calçada. És que... Jo quan vaig, a, quan, quan jo vaig, jo mateix porto els nens a l'escola, quan vaig per una zona peatonal, vaig, ja, vaig sempre controlant, no? Però diguéssim que el nivell de control el, el, el pujo a 10, el multiplico per 10 quan surto a la, a la calçada. Dic, eh, cuidado, aquest que surt, aquest, aquest, no sé què, aquest que vol aparcar. Estàs constantment pendent i veus que saps que tens els nens aquí al teu costat i vas mirant, eh, fi, vigileu aquí, vigileu aquí perquè estàs amb una tensió que si nas quan vas amb el correu bici no la tens, vas més descansat. Clar, aquest exemple que et deia és claríssim. Un pare o una mare que porti dos nens a l'escola amb la bicicleta. Quan va amb el carril bici, va tranquil. Sabeu que no passa res. Quan va per la calçada, ha d'estar controlant, vigilant. Sí. És molt més perillós. I a vegades hi ha una culpabilització del ciclista per part dels vianants quan eh, se circula per una zona de vianants o per part dels conductors quan se circula per una zona de, de vehicles. El ciclista que és feble, quan està al carrer, a vegades... Són Perquè dos... hi, hi, ha, hi ha comentaris doncs, sí, sí, sí. de vianants de, de, de o de conductors. Són dues situacions diferents. En el cas dels conductors, jo penso que a poc a poc hem anat guanyant. Eh, jo t'ho explicaré una anècdota. Jo abans hi havia Barcelona. a Barcelona, el primer cop que vaig anar amb bicicleta a Barcelona, quan encara no havia ni carrils bici, eh, un cotxe em va tallar i em va fotre fora, des de Em va començar a cridar, a estos para los coches, aquí no podes ir, tal i qual... Bueno, es va posar indignat, no? I anava tan tranquil per la diagonal. No? I, bueno, el Masso té un, té un cotxe. Imagina't que aquesta situació avui en dia seria inacceptable, perquè no eh? tothom sí. entén que Barcelona es pot anar amb bicicleta per aquell temps, i ara jo sol, jo sol, i veies de tant tant algun... I anaves uh, per la calçada dels vehicles, sí, sí, per la diagonal. Sí, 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 ara sí, sí, sí. era imagina... valent, eh? inimaginable. inimaginable. Eh? Sí, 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 Va sortir un senyor a cridar-me, no? Esbroncar-me. Què fas aquí, boig? No sé què. Surt d'aquí, tal, no? eh, això ara serien... Això és, és un, és un, perquè hem guanyat la consciència social, hem guanyat que la gent ja entén que la bici pot, el que deies tu, molt bé, eh, la de, de, fum, de pol·lució, eh, descongestiona les ciutats, etc etc. O sigui, és un pas bo. Només cal sortir d'aquí per veure-ho. Vull dir, potser aquí no ho hem vist tant, però quan tu te'n vas bueno, a Dinamarca, com deia, eh, bé, jo he estat també voltant una mica i també ho he vist, no? Dius, ostres, quina diferència. Sí. I en quant al segon punt, que era la, la, la diguéssim, a la vorera, aquí sí que hem de ser nosaltres que hem de tenir consciència que hi ha gent. Jo quan vaig amb nens, sobretot no correu a la vorera perquè hi ha gent, etc. Intentes baixar el ritme. Et pot sortir un nano corrent d'un portal i te'l pots emportar per davant. Per tant, ell té preferència, en aquest cas penso que el vianant sempre té preferència, per tant, si m'he de parar, si s'ha de parar algú, he de ser jo, no el vianant. L'experiència et demostra... Mira, tu i jo som periodistes, per exemple, quantes notícies recordes d'accident cotxe-bici en el casc urbà. Mm, que en, el, en el relat que fan els policies, parte del dia, no? Accident de no sé... N'hi ha pocs. O sigui, en el casc urbà, els cotxes ja van a poc a poc, perquè no poden anar de pressa, els, els ciclistes anem bastant controlant perquè ens sentim febles, perquè sí. és lògic, perquè jo sé que si topo amb un cotxe el que pringo sóc jo. Sí. I per tant, en el casc urbà, Conflicte vehicle-bicicleta no és gran. No, no és... On és una salvatjada és a de la carretera. Nosaltres, que... per exemple, també... Efectivament. Nosaltres trobem els itineraris per intentar passar, per, per exemple, per no passar per la rotonda de Prat de la Riba, que és una rotonda Clar, molt gran, els exactament. cotxes... En canvi, on són els accidents greus de bicicleta? A la carretera. Mm. A la carretera, perquè és quan el, bicic... el ciclista està allà... Eh, molt desprotegit davant d'un vehicle que va a 70-80. I llavors aquí sí que com, com topis, eh, pringues. En l'àmbit de la, dels, dels peatons, sí que és veritat, per exemple, hi ha un tram del passeig de Pere III, davant del casino, mm -hmm. és bici. Sí, sí està assenyalat. sí, està assenyalat. Hi ha sí. uns rètols verds amb bicicletes, vull dir, allà podem passar les bicicletes. I és veritat que allà t'has d'acostumar a... Vas circulant veient a la gent que tens al davant i sobretot alerta a sobrecanvis sobtats de direcció, perquè ara actualment els, els vianants ja no caminen ara caminen però enganxats al telèfon mòbil, I llavors de cop i volta tu dius, va, porta ja uns metres en aquesta direcció, per tant continuarà en aquesta direcció, no? no. No, pre... no, això és una previsió falsa, <laughs> perquè en qualsevol moment poden fer un joc. I per tant, has d'anar molt al tanto. Sí, I és veritat, és veritat que hi ha xavals que són més i jo he tingut molt pocs incidents amb això. És veritat, eh?, algun canvi de direcció sobtat d'un peató, i dius, ostres, però eh, no, no és eh, superproblemàtic. I no seria superproblemàtic a la, a la que el peató s'acostumés a veure moltes més bicicletes. Exacte. Perquè llavors, hi hauria una mena de pacte social de que uh -huh. els peatons, curiosament, al passeig de Pere III tenen tot el tram central del passeig de Pere III per part I, en canvi, passegen pel tram on, on hi passen cotxes. Per què? Perquè no hi passen cotxes, passen pocs cotxes, i passen pocs... No, i la bicicleta, més a més, no se no sent. No, sí, oi, no, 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 timbre per clinc, no, clinc, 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 però Sí, clar, sí, no. sí, però no, no, no és com un cotxe que, que pots sí, sentir sí, una remor inconscientment, saps que ve un cotxe o una bicicleta, et sorprèn al, al mateix moment. A, sí, a quines velocitats pot arribar a anar una bicicleta per dins d'una ciutat? Home, no, habitualment anem a 20, 25 com a màxim. Menys, menys. O sigui, com a màxim eh... el tros que pots córrer. Uh -huh. Les elèctriques, les elèctriques, per llei, eh, a partir dels 25 km per hora desconnecta el motor elèctric. És a dir, fins als 25 el motor t'ajuda, però que a partir dels 25 aquell motor deixa d'actuar i tu, clar, a partir de 25 si vols seguir pedalant eh, si vols seguir corrent has de pedalar a la que tornes a baixar una mica, automàticament es torna a activar. té un avantatge l'elèctric també que té, contra, bueno, que té la velocitat i tu sí. vas controlant cada sí. vegada en, quin, en quina velocitat vas és veritat que les baixades Pues, et deixes, anar, et, deixes anar. jo he anat a 50 per hora en la baixada de la Bona Vista de la carretera de Sant Pedó eh, controlat perquè la bicicleta <laughs> tampoc és, eh, 50, es, no, 50, és un prodigi no. d'estabilitat <laughs> perquè és d'aquestes plegables i sí, tal sí. Però, però sí, no, no eh, eh, pots anar només per exemple a les zones 30, són 30, sí, són 30. i com a molt eh, nosaltres anem a 20, 25 sí. pel que fa al, al respecte a les senyals de trànsit i al respecte als semàfors i al respecte a tot, és una assignatura pendent de molts ciclistes que veus com se salten un semàfor en vermell o pugen a la vorera després tornen a baixar aquesta part de, de consciència? Falta també, encara? Eh, també va millorant. Sí que, sí, que, sí que, com a tot arreu passa, sí que hi ha certa gent que s'ho salta tot, però a poc a poc ja vaig millorant. Eh, moltes vegades doncs, hem d'anar amb en, en direcció, doncs vaig per la vorera caminant amb la bicicleta. Vull dir, perquè saps que no pots anar per... I jo penso que si tots donem una mica exemple, el que ho fa malament, doncs també diu, ostres, eh, em sento malament, no? diguéssim, quan veu que tothom està fent. Si, si, eh, jo penso que si, si tots fem una mica la consciència, la, la, la conscienciació d'aquest fet, mm, uh -huh. millorarà. I penso que va millorant, a poc a poc va millorant. I s'ha d'anar molt protegit per la ciutat, és a dir, casc, tot, tots jo els... Jo recomano el casc sempre sempre, uh -huh. sempre, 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 sempre. eh, quan, quan portem nens no poden anar sense, sense casc. Sempre s'ha d'anar amb casc, sempre, sempre, sempre. És, el com... Els és obligatori, eh? Sí, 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 sí però, que... però, és que, però és que ja és una qüestió de, de mentalització. Jo, o sigui, jo dic que no podeu anar sense casc, perquè és fàcil que tinguis una relliscada, sure. les ratlles blanques, per exemple, quan són molles, rellisquen, jo ho saps, rellisca moltíssim, només que toquis el cafè, rellisca la bici, per això, inclús a vegades estic, va, però anem a practicar avui intentant no xafar ratlles blanques, no? Quan hi ha un pas de vianants, passem al, al lloc que no hi ha la ratlla, no? Per, perquè vagi conscienciant-se petits detallets que els donen, és un puls de seguretat i el casc és evident, s'ha de portar sempre, sempre, tant si fas bici de muntanya com de carretera. No fa gaire, just quan passa la Guàrdia Civil, que comença la carretera de Cardona, uh -huh. al terra hi ha unes línies que són com les, les peces de ciment, eh, de, sí, de, sí, són cimentats, sí, és, és una Sí, no, no és asfalt. No, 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 és asfaltar, eh? no és Doncs un noi va caure allà amb una bici de carretera i no duia casc, que va fer un trobo al cap. Passava jo amb el cotxe en aquell moment... se li va ficar el tubular a uh, del, entre, uh, sí. entre ciment i ciment. Sí, sí, i portava a anar i dic, ostres, carreguem-lo, i el vam carregar, de posar la bici, i, i, i venim, nosaltres l'has lo al centre hospitalari i dius, però com s'ha t'acut anar sense casc? No, és que la, vaig anar a provar la bici per aquí la hora i no sé què, Dic, ni que vagis a provar la bici. Això és com, Va, això és com el DNI, l'has de portar has sempre. L'has de portar sempre, sí. sí. A veure, eh, sí que a vegades és un engorro. Ara, jo ja m'he acostumat també a deixar-lo lligat amb la bicicleta i, i s'ha acabat. Uh, I al principi no el duia perquè, a més a més, no era obligatori per als adults. Mm. Però sí que és veritat que això, eh, quan saps que és tu ets el feble. O sigui, sí. en el moment en tu... I que no només pots una topada, sinó que tu mateix pots tenir un moment de, de defalliment i acabar en un, en un bordillo, ara I no tant. em surt la paraula. La vera, la vera, una, la vera, sí, sí. en el canto d'una sí, vorera. Sí, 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 sí. i Llavors el canto d'una vorera o les pilones, pot, o... pot ser ben voltat. Sí, exacte. són incòmodes pel ciclista encara o cada vegada més l'urbanisme el té en compte? Per exemple, deies el, aquestes plaques de, de ciment amb aquest espai entremig, a vegades eh, clave, el clavegram, amb, si hi ha plaques molt llargues en forma vertical sí, les obertures, rellisca. això també és com una trampa, sí, no? Sí, sí, o els rellisca. passos de vianants que rellisquen, moltes ciutats ja fan passos de vianants de, de puntets a, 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 a les, a les dues puntes. El ho estan fent així, perquè... I aquí també he vist algun carrer que també ho han fet, eh, aquí a Manresa, de que no han fet tota la ratlla sencera, sinó que han fet una punta i una punta, i tu ja entens que allò és un pas de vianes de, la punta a la punta, no, però... Que no se va de Sant Domènec, que és així. Sí, però, això no ho han fet només pels ciclistes, ho han fet també de pels, pels No, no, i pels motos. que també rellisquen. És que, sí. és que els pètols també rellisquen. També rellisquen, clar, clar, però clar, mm. eh, no és el mateix anar a caminar, que vas a 3 o 4 o 5 noms per hora, que, que amb una bicicleta que poc que vagis vas a 15, i la caiguda és molt més eh, greu, diguéssim, no? per, pel fet de la velocitat més alta a poc a poc s'estan fent mesures, s'han de fer és com el que deia al principi, s'ha de fer una conscienciació a l'administració, a les escoles a, sigui al jovent, perquè hem d'entendre que bicicleta la, la és un futur de, de, de mobilitat i és un futur que hem de fer entre tots, perquè no podem acabar tenint ciutats només amb cotxes, els països més avançats que nosaltres ja ho, ja ho entenen així ja ho veuen, nosaltres encara ens falta un pas, i aquest pas és el que hem de fer a les escoles hem de fer als pares, hem de fer tothom no? A les, a la ciutat, l'administració també ha de posar-se a de sorra, tots hem de fer perquè això sigui un futur realment això és un aprenentatge, perquè en el cas que deies del, del sol urbà, sí. les, els, problemes que poden la les bicicletes, sense anar més lluny, el, que es trobaven fa 10, 15, 20 anys les persones que van amb cadira de rodes. Exacte. Va, exacte. Llavors, és, exacte. una altra, és, una cosa, és un problema que és d'ara. Val, quins problemes hi ha? En el cas de la carretera Cardona, carretera de Vic, el, a les juntes de dilatació de les plaques de formigó. Mm. Bueno, val, pues, trobem la manera de solucionar-ho. D'un asfalt de formigó que es va construir als anys 60-70 sí. del sí, segle sí, sí. passat. I el, i el que el va, el que el va manar a construir el, li, li, van tillar de boig perquè què sí, fas? Però, però en, està, encara però està, eh? està però allà. L'asfalt no, ni... no dura tant, eh? No el toca ningú. Clar, són coses que les hem d'anar aprenent avui en dia. Si és a les reixes del clavegrà, eh? Sí. eh? No, doncs vinga, busquem una diferent accessos a, <coughs> no accessos als, via, als vianants, oi, als vianants a les voreres, perquè clar, la bicicleta la tens al carrer o la tens a casa. Clar, què fas fins, des de que surts de la porta de casa fins que arribes a la calçada. S'han d'anar mirant les coses aquestes. En el cas del que deia el Felip ara d'una caiguda accidental, amb això, les pilones realment han de ser de cert, totes les que hi ha al carrer. Clar, són coses que s'han d'anar veient i s'han d'anar prenent. Ara no és una cosa que ha sortit de cop i volta, però és com el cas de les cadires de rodes. Avui en dia, fins i tot, aquí a Manresa hi ha problemes, encara de mobilitat per cadires de rodes, és un procés que és lent, però és un procés que s'ha de tenir en compte i és conscienciació, com <laughs> diu el Javi. Per primera vegada a Barcelona s'ha estrenat un carril bici que va més enllà de la ciutat. A Esplugues, per la vora de la B23, doncs hi ha un corredor com passa en ciutats d'Holanda que hi ha carreteres pràcticament només per bicicletes. Això s'anirà instaurant al nostre país? És a dir, no només mirar eh, que internament a la ciutat es pugui utilitzar la bicicleta, sinó que també municipis a la vora, poblats o on la gent hi treballa, en el cas de Manresa també és així, municipis veïns, que sigui fàcil accedir-hi. Jo vull... Eh, jo, jo et respondré en un cas. Jo vinc a Sant Joan, a Vila Torrada. Jo estic... La part de Sant Joan, l'Ajuntament de Sant Joan, ha fet els deures. Eh, perquè sant no del tot, no, tot, no, no però, tot, bueno, bona eh? part no tot, a, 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 que, i falta, falta acabar l'enllaç perquè fora sí. genial que sí. seguint el carril bici que hi ha pel Congost poguessis sí. enllaçar amb el de Sant Joan Exacte. que el de Sant Joan comença ja a la Pirelli a el de Sant Joan altres... està acabat i falta... el problema de l'avinguda Pirelli també és a l'asfalt sí, no? sí, perquè va semblar bici també allò una mica però complicat es podia, eh, seguint la llei del riu <coughs> sí. es podria mirar d'enllaçar i no és tan difícil i és una cosa que és una reivindicació que ja fa anys que jo estic a sobre dient amb veu alta, ostres, aviam si es fa el que abans de la pressió social, no? aviam si es fa, aviam si es fa això, perquè molta gent que jo sé que de Sant Joan que vindrien en bicicleta a Manresa. Sí, eh? sí, Jo mateix. No? Jo vinc quan puc, a l'estiu quan puc, però quan he de portar material, he de portar caixes o he de recollir, no puc agafar la bici. Però si, si puc, aniria, més sovint encara no? i dius, ostres, eh, falta aquest carril i, i dius, i el, meu, el mateix cas que tinc jo, tindrà molta altra gent que si, que si pogués venir amb la bici l'agafaria. El que sí que estem d'acord és que l'administració també hi ha de jugar, eh? és una mica que les costums tal com apuntava abans el Felip eh? que la necessitat eh, la gent ha d'apretar una mica per, per aconseguir-ho, però l'administració també hi podem posar el nostre, no? I, i a vegades eh, és, per, diguem, amb, amb el que deies tu mateix, també, te n'adones a vegades dels entrebancs arquitectònics que et trobes, precisament provant-ho, no? I allà a Sant Joan sí que també el que hem fet ara és que la policia local ja disposa de dues, dues bicicletes elèctriques també per patrullar, i el personal tècnic de l'Ajuntament per fer les visites, els arquitectes... La Diputació això, regalades. Tenen, sí, tenen sí, sí. aquestes bicicletes elèctriques però que les porten perquè ells llavors fan l'informe pertinent de si hi ha un, una necessitat en un lloc perquè te n'adones precisament quan ho utilitzes, però, eh? Però, quan sí, utilitzes sí. el mitjà. O sigui que una mica és compassionar els, els, doncs, els usuaris, però que l'administració també hi comencem a posar mesures a... Ah, Amb això que diu ell, eh, donaré una bona i una mala notícia. Mira, bona notícia. La Diputació, que ha fet una aposta, per cert, el al nostre alcalde de Manresa, Valentí Junyen és el president de l'àrea de la Diputació mm. que regala bicicletes elèctriques a tots els ajuntaments. Exacte. Ole. Vull dir, jo soc a l'oposició del Valentí Junyent però les coses quan s'han de fer i s'han de dir, s'han de reconèixer segon projecte que està finançant la Diputació i amb molts calés les famoses vies blaves mm. el nostre territori té les poblacions al costat del riu sí. per tant, eh, Cardona, Súria Callús, Manresa Sant Joan, Manresa, Va. Manresa Va. més saltat man, eh, Sant Joan Sant Joan, Manresa, estaran unides per un projecte que es diu Vies Blaves sí i que és un projecte de camins al voltant del riu Exactament. i que són uns camins al voltant del riu que és pel que jo tinc entès, que tot i que no tinc tots els detalls perquè estic a l'oposició i no estic als governs però pel que tinc entès és apte per bicicleta, bicicleta sí. cavall i a, a peu i, sí. I, sí, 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 sí. i dius via blava Cardener, via blava eh, Llobregat. Llobregat. Llobregat dius, pues, bueno, ja, ja han començat aquesta seria la bona notícia, i a més a més la Diputació hi eh, té moltes ganes mm. té els calés, i suposo que ho farà eh... Part negativa, també amb calés de la Generalitat. Actualment s'està fent una obra molt important, dos milions d'euros a Manresa, a la zona de Viladordis. Doble rotonda per accedir a la C16, sí, sí, sí. Eh, eh, és una obra que beneficia eh, en, el, en la circulació de cotxes, sobretot, perquè, a més a més, conduirà, en teoria, més cotxes cap a una C-16, que amb la baixada de peatges hauria de ser alternativa a la C-55. Almenys està ideat per això. Però, curiosament, ha servit perquè el tram entre la torre Busquets, es diu, aquí, no? la torre Busquets i el Viladordis. nucli de Viladordis, el que alguns diuen barri i altres diuen poble, és un tram de potser un quilòmetre que s'ha fet un voral molt maco, amb fusta amb, molt, ampli, molt ample sí. per bicicletes i per vianants, eh, vianants. Sí. i dius ostres, pues és, a veure, quan anàvem a les Mercetes no? doncs sí, pues, sí, sí, pues, sí, pues anar a les sí, Mercetes sí, sí, ara tindrà sí, sí, un tram d'un quilòmetre i és un tram que és també podríem dir de carril bici i la mala notícia bona notícia és que s'hagi fet i que s'hagi fet i s'ha fet amb gust i amb, bona, i amb bona idea però arribar ja com... Clar. No. Jo sí. vaig pensar clar, que passava per allà. Com hi arribem allà? I és quan hi estàs a la rotonda com carril, del carrer vi lador, sí. pel mig de sí, sí, ca sí, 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 mm, sí. la carretera del pont de, de Vilomara la que també és. La I clar, sí, ens sí, falta sí, aquesta continuïtat. Sí, Tenim sí. a Manresa, allò que deiem sí. l'espina, sí. dorsal sí, aquesta sí, que, sí, que ens porta sí, de Congost sí, a l'Agulla, però després en els trams, hi han altres trams, eh, petits trams de carril bici que dius estan allà, però estan allà també. Per tant, i en la línia de la conscienciació, eh, Només això funcionarà quan els nens eh, es facin grans i ho facin... ho facin servir. Per tant, per exemple, una prioritat que jo tinc molt clar, i això el Quimet Garcia, els que el coneixeu, eh, em té machxacat de que aquesta hauria de ser la prioritat futura en el tema dels carrers bici, que és fer un itinerari igual que l'espina dorsal, un itinerari eh, perimetral que uneixi tots els centres de primària tots els centres de primària de Manresa en Camin aquest, moment, en mm -hmm. aquest moment els pares mm -hmm. podran tenir una certa confiança per deixar els seus fills anar les, a les escoles sí, sí, sí. i a la que els nens s'acostumin, com deia abans el bus, la bicicleta, tot és provar-ho sí, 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 sí. i a més a més, estàs dient a la canalla que té independència per sortir de casa i anar a l'escola sí. és curiós, jo, jo me'n recordo que quan vaig complir 14 anys, a mi el que em van regalar és una bici i jo em vaig tornar boig, 14 anys. Avui els he regalat un. Mar. Però llavors, però llavors, clar la bici en aquell moment, el trànsit i tot, permetia tot i que sí. la meva mare sempre tenia por, però és igual, el trànsit el per permetia vizier. fer sí, car sí. carretera sí, i bici. Sí, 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 sí. Ara és veritat que tot s'ha posat molt més complicat i si li regales una bici a un nen li regales de BTT per que vagi el diumenge i acompanyat pel I pare i acompanyat pels pares Exactament. parlem dels tipus de bicicleta que hem de tenir en compte a l'hora d'adquirir una bicicleta en funció pel que el, la volem fer servir el, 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 la mida de les rodes l'arc eh, quins són els secrets una mica orientatiu per, per adquirir una bicicleta la primera qüestió és urbana o muntanya ho deia ara el Felipe eh, de muntanya no hi ha problema, ja més o menys tenim clar, ja de muntanya diguéssim hi ha roda 27 i mig i roda 29 actualment, que són dos tipus diferents de, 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 bicicleta, i llavors en quant a urbana eh, jo faria la, la gran distinció, per una banda, motor o no motor, una bici urbana sense motor elèctric 230, ja en tinc una de 240 euros a la botiga sí, sí. Molt, molt, molt bàsic el preu, molt suficient perquè qui no es pot gastar 240 euros en una bici ell, ell la, ells ho pot permetre sí. sí. Pot permetre. i bici elèctrica el que diu ell, eh, doncs mil, mil, i poc 1.100, 1.200, de, a partir d'aquí bici urbana elèctrica 1.100 i algo ja en tens alguna uh -huh. eh, i a partir d'aquí busca que la bateria sigui extraïble, que gairebé tot és perquè va molt bé deixar la bici a algun lloc i t'emportes la bateria, si l'has de carregar a casa, o imagina que arribis arribat aquí, ostres, em queda un poca bateria. La carregues on vols, el carregador és petitó, te'l portes a qualsevol lloc, i és com un bòlit, te'l pots carregar a qualsevol lloc. La extraïble, eh, també és important, hi ha molta gent que l'agafa plegable, molta gent ens demana bici plegable perquè doncs, la volen posar al malatero, eh, situació que conec gent que baixa a Barcelona, arriba a Barcelona amb la bici, amb el malatero, parca on fot a fora de Barcelona i es mou amb la bici per Barcelona. Sí, fins i tot la, a la, la, fes, la, la pots carregar el tren o la pots carregar l'autobús. La si la I aquí, per exemple, si els transports públics de Barcelona aquí anessin bé, tu podries pujar amb el tren, amb la teva bici plegable, i dius, mira, arribaré l'hora... Pues, i deu mm. que amb aquest mos no res amb la bici. Quan has acabat tot el que has de fer, tornes a... I a... el mateix val per als que viuen a Sallent, i viuen a Manresa, podrien deixar també. Eh, el cotxe a la parada o al Congost i amb la bici arribar sí, fins al lloc si de... Si és trobar. un poble que està a prop, com és Casa Sant, Sant Joan, pagar, si part part pots diment. fer directament en bicicleta, però no si un... no, és que es té que 40 km, home, o 50. Amb la bicicleta també podries fer-ho, eh? Vull dir, cap problema. Una bateria d'una bicicleta pot durar 70, 80, depèn de... O sigui, depèn quan, de la, quant està, la durant? Això, sí. eh? quant està durant a tu la bateria? No, ara, a, a mi, home, després de 3 anys ja em dura menys, ara sí, però està la... en una autonomia de 20 quilòmetres Però quan era nova? Quan era nova estàvem en els 30, 40, però és una bateria d'una bici molt plegable, molt no? plegable no. petita. I, I pel que fa a la mida de les rodes o a eh? la forma de l'arc Sí, eh? la, la roda, com més petita ho fan petites perquè la bici sigui plegable la puguis posar en un lloc petit ah. Quan la roda més gran, més estable és la bicicleta per tant, en principis, una Digue'm roda un de... Eh? Digue'm humil. Sí, sí, clar, clar. I més si la persona, a tots respectes, és voluminosa. Eh, jo també sóc, eh, realment, volum, voluminós. Eh, com és anes, més anys, més estable et dona, més seguretat et dona. Com més petita, menys. Però clar, si el tu que vols és guardar-la en un lloc, perquè no tens cap lloc per guardar-la casa teva, o la vols posar al malatur del cotxe per venir des d'un de no segon fins a un altre lloc, i dius, és que si la pots, si no és plegable una miqueta, doncs agafa la plegable aquesta seria les dues opcions, plegable i no plegable. I llavors la bateria eh, abans duraven 30, sí, ara 30 40... Ha usat moltíssim. amb els darrers anys, aviam, que estem manera, hi ha bicis que tenen ja més de 100 clavades d'autonomia. Més de 100. Normal ara, normal són 60-70. Normal. de 50 a 80 per dir, i la forma del quadre és important també? O no? no tant, no tant això ja és una cosa més de gust de cadascú no, el, que, el que, el que jo diferenciaria és plegable o no plegable, la mida de la roda que ja la en funció d'això i la bateria més o menys més petita com més és la bateria si eh, menys, eh, més temps et durarà i més que moltes podràs fer sempre Passa, clar, quan ja de substituït també són més calés i ja la bici és una mica més cara però l'amortitzes l'amortitzes Sí, però amb el tema d'escalers, abans parlàvem sí, cotxes. Sí, sí, sí. L'anècdota que jo m'he quedat per explicar, a mi em van trucar, per dir-me, Felip, és que, és que aquesta petita reparació, bueno, aquesta reparació que hem de fer, Nostre home, que costa, aquesta sí que costa una mica, i jo pensava, dic, oi, doncs, meu, però clar, les, amb els cotxes les reparacions, aquí ja són 700, 800 euros, no sé, sí, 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 sí. diu, bueno, pues, diguem de quin malany de morir, diu, no, és que això, que hem de canviar el condensador, em sembla que era el condensador, diu, 60 euros, diu hi arribo. Tiba ah, ja. sí, que hi arribo. Gràcies de, per trucar. De veritat. Sí, sí. De, no, home, de veritat, és que la gent no s'ho imagina. Sí, no sí, imagina. sí, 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 hi ha un estalvi molt important. Molt, molt, molt. molt, molt, molt. molt, molt. Uh, acabem aquests 5 minuts que ens queden uh, repassant la situació d'en de, Jordi Pissarrodona. El dilluns, dia 23 d'abril, ho hem dit al principi, tens una altra cita davant la justícia. En aquest cas, per què et citen i què és el que hi has d'anar a fer? Bé, la, la el darrer cop que vaig passar per jutjat, ens doncs pensàvem que, que com que tant el que va passar amb l'alcalde de Callús i amb l'alcalde de Fonallosa, m'imputaven un delicte només de desobediència, quedava absolutament ja tancat el tema. Això I... Això per l'1 d'octubre, eh? I, sí. Però després arriba un informe de la Guàrdia Civil que la jutgessa l'admet i amb aquest informe de la Guàrdia Civil la, la Guàrdia Civil considera que jo mereixo com a líder Uh, també el dia 1 d'octubre, um, um, que faig una resistència greu a la Guàrdia Civil a la porta del col·legi i que, i que també veuen indicis de, de, de delicte d'incitació a l'odi. I per tant la jutgessa aplica això i em crida a declarar per aquests tres delictes que ja són, sumant-los tots tres, són ingrés a presó i, i, i presó llarga, uh, entre 4 i 10 anys mínim de, de presó clar, evidentment al principi quan t'arriba aquesta, aquesta situació t'impacta una mica i et planteges moltes coses que fas si, si, si continuar reivindicant que tu no has fet res i, i, i denunciar-ho i fer-ho públic o callar-t'ho i tancar-te i anar a prioritzar la defensa o consultes amb la família, primer que ningú, perquè són els que primer ho pateixen, i després amb els advocats, els advocats també et consideren que si se'n fa ressò i tu ets capaç de, de portar-ho, doncs millor, i opto per aquesta segona via, evidentment, dintre de, de dir tot el respecte i continuant, com hem fet sempre, a, a, amb aquestes accions absolutament pacífiques, sense violències, reivindicant que no hem fet absolutament res, i tal com diuen molta gent, que no, això no s'oblida. Jo l'altre dia, quan repassava les imatges, em criden unes llàgrimes impressionants quan vaig veure l'atac indiscriminat contra la gent del meu poble uh, no, tenia, no tenia sentit tot això, no tenia sentit Se, uh, tinc un sentiment de culpabilitat molt bèstia per allò, del, allò, del, allò que va passar el 20 de setembre amb aquella reivindicació tan pacífica com havien fet moltes vegades que es posar-se un nas de pallasso al costat d'una força armada, això ho havien fet en Pallassos Sense Fronteres l'any 93 i fins i tot s'ha creat a Anglaterra tenim la seu, que se'n diu el clau marmi, que, que constantment es fan aquestes reivindicacions arreu del món, mai havia passat res i aquí van com a embogir, perquè a la mateixa nit, i això per això ho denuncio, eh, des del mateix Foro de Guardia Civil es van començar a arribar amenaces, insults i amenaces de mort. I vaig pensar, ostres, no han entès res d'aquesta reivindicació, absolutament res. Aquí em va començar a preocupar i per això deia aquest sentiment de culpabilitat de que segurament van venir al meu poble perquè jo ja mateix em vaig identificar perquè jo vaig estar tres hores a aquest Departament de Governació i sempre he dit que el CNI no va fer un treball d'investigació molt gran per saber d'on era, perquè jo creient que, que realment estava fent una protesta absolutament democràtica, que estava en un estat molt demòcrata, vaig anar amb un dels guàrdies que tenia la càmera aquí al pit i em vaig identificar, vaig ser així de, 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 de confiat, i em vaig dir Jordi P. Sarrodona, de Sant Joan de Vila Torrada, regidor de Cultura de l'Ajuntament, i m'autoinculpo de, de posar les urnes a l'1 d'octubre per tant ho van tenir molt senzill quan els vaig veure arribar després perquè va ser el segon poble de Catalunya que van anar després d'haver les imatges de Sant Julià de Ramis aquest sentiment no el van treure i el que he fet és això que us explicava que m'he sentit fort per denunciar-ho però continuo dient ho denuncio, però jo no tinc rancúnia ni, ni, ni hi ha cap missatge eh, dolent cap a tot el que van fer però sí que hem d'arribar fins al final. Jo em sento molt tranquil, sé que no vam fer absolutament res, ho tornaria a fer, em sento fort per tornar-ho a fer, em fa patir molt això del patiment, sobretot de la família, però que hem d'arribar a les instàncies que calguin. I si això em, em provoca que fins i tot tingui d'ingressar a presó, doncs ingressarem amb el cap ben alt, però jo crec que tard o d'hora, sobretot al Tribunal dels Drets Humans, això ho té de revocar d'alguna manera. Per una raó, estan atacant ja no és eh, independència, sí, independència. no, Ara estan atacant a la base de la llibertat d'expressió. Eh, D'aquí li queden tres setmanes al baltònic per ingressar a presó. tres setmanes, a menys que retracti de que he dit, o a menys que el constitucional digui alguna cosa. Eh, que sembla estem... que dirà que sembla que dirà el Constitucional. Eh? Sembla, sembla que... sí. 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 jo que... me n'alegraria molt que que, que, no, que, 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 no que el que Tribunal Constitucional, fer. tan vilipendiat per altres coses, sembla que també mm -hmm. té clar mm doncs, que... Doncs, té... Felip, no, me n'alegraria eh? moltíssim perquè seria una bona notícia bueno, que, que, sembla que, que l'estratègia de, que de, dir, dic, tot, tot de dir... Tot, tant. Tot això no, havíem, no volíem fer així, ja si heu vist ara que els consellers també ja estan declarant que directament perquè s'està atacant les idees. I això, malauradament, el que hem de fer és una pressió de tota la societat, crec, perquè la llei mordaza que es va aprovar crec que és la culpable de tot això que ens estem trobant. Quan una persona només amb un pito o una, eh, una màscara i una gravació de, de, WhatsApp li volen imputar un delicte de terrorisme, és una bestiesa. Però l'altre dia vaig quedar de pedra. Això també està conèixer, superat ja. Eh? El conèixer una Lo persona... Sí, sí. Però la fiscalia, la fiscalia ahir va presentar recurs. Sí, sí, però està superat. Ja sí. I la noia no pot sortir... El, els, fiscals són fiscals i els jutge jutges són no jutges. I realment de... qui mana són els Però jutges. la noia no pot sortir de Viladecans. a sí, sí, eh? Que sí, Mesures cautelars sí, contra una persona que, sí, que no ha fet absolutament res. Que sí, que sí, que sí. I vaig quedar de pedra quan vaig conèixer a través del el dia que es va fer la roda de premsa dels CDRs, denunciant els casos que estaven passant. Vaig conèixer un senyor de Múrcia, perquè hi ha El que s'ha sí, aconseguit és el... precisament que és, que el tema és tema el... de les vies de l'AVE sí. sí, doncs aquest senyor està eh, investigat per imputació de delicte d'odi per mirar agressivament un guàrdia civil mentre bueno, menjar pipes agressivament davant d'un guàrdia civil això també s'ha sí. sí, Estem arribant a un punt, sí, se'ns escapa el somriure. Sí, sí. Sí, sí, però, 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 el senyor. tema, el tema ha embogit molt, Jordi. El aquí el és on hem d'anar tots, tots, tots els demòcrates de veritat, a dir, aquí es va aprovar una llei que, que el que està fent és tornar molt molts anys enrere, molt retrògrada, s'ha de tornar a, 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 bueno, s'ha de revocar aquesta llei i i, i el dret eh a... sí, sí, que és que va per el Partit Popular quan tenia majoria absoluta i em sembla que hi ha alguna iniciativa al Congrés per part del PSOE. Sí, sí però, però després per, la política, per però la llibert. política després és molt eh és molt complicada. Ens queden en minuts eh uh, què li diríeu al Jordi eh uh, ah, en no? aquest compte enrere per la declaració de dilluns? El, el Jordi té una sort i una desgràcia en el fons, però també és una sort, que és que hi ha molta imatge. Sí, sí. hi ha sí. molta imatge Aquesta, i per tant, tinc, sí. eh, la instrucció judicial o sigui, el problema de fons és sempre el mateix i l'he reivindicat aquí en tantes vegades com he vingut davant teu, davant de qualsevol eh, el problema eh, va començar el dia en què els polítics la política va cedir a la seva feina a la justícia el, sí, és el gran I, llavors, error, en totalment. el moment en què estem a la justícia ja estem en mans d'un jutge sí. d'un jutge vol dir d'una persona d'una persona tan persona com el jutge que ha deixat en llibertat a Puigdemont a Alemanya que, to, que, que és un jutge també persona i persona que interpreten un sistema però en mans de persones i tota la política tota la convivència d'un territori en mans de persones que són humanes, que tenen la seva manera de pensar i que per tant després llavors quin problema hi ha? quin avantatge hi ha? que el sistema judicial en un estat de dret per molt defectuós i molt eh, malament que estigui en aquest moment, eh, el jutge instructor només s'instrueix. I després hi ha uns jutges que han de jutjar. I després, quan han jutjat aquests jutges, hi ha un altre jutge per sobre que pot eh, revisar aquesta sentència. I un altre jutge per sobre fins a arribar al Tribunal de Drets Humans. I aquest és el sistema. Llavors, el dia que vam claudicar, el dia que vam deixar en mans de la justícia la política és el dia que vam començar eh, fatal i insisteixo en el teu cas tu saps que ens coneixem i tens com a avantatge i com a inconvenient eh, que hi ha les, les imatges en el teu cas jo crec que les imatges et beneficien no en tots els casos a Sant Joan perquè també hi ha la imatge sí. de, la, de la cadira sortit, que cau a sobre de la, la ràpid, cadira que cau a sobre eh, del cap d'un guàrdia civil és que l'advocació de l'estat s'ha personat sí, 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 Nil. sí, sí. sí. Bueno, simplement és, és, que ja és un peix que es mossega la cua i ha portat molts mesos iguals eh, el Jordi sap de sobres que ja no només Sant Joan, Manresa, el Bages estem amb ell igual que hem estat amb l'alcalde de Callús igual que hem estat amb l'alcalde de Fonollosa i ja, això ja no va dir idees polítiques, jo no soc, no soc, sospitós de ser independentista, però és que arriba un punt que ja, ja no va de política, va de, de dignitat de les persones. Mm -hmm. Doncs estarem pendents de, del dilluns, justament també, que sigui el dia de, de Sant Jordi, ho fa una mica, una mica estrany, no?, en aquesta diada de, de, de l'amor, de l'estima i de coses boniques que passar, no, et toqui a passar No vull ser mal pensat i diria pels, que, que, són casualitats. Ja tu porta una rosa en comptes de la rosa, <laughs> De totes el dia, maneres... Llibert, el, dia, llibert. Llibert. el dia de Sant Jordi hi ha de saucis a la guia. Eh? Que és aquí, el, que sé, si, el que sé si és que per això so amb a, a, aquest... són laborables i són laborables Amb tot. aquest sense sentit és que hi haguin vendes com mai es podien imaginar de nassos de pallasso i milers de persones amb nassos de pallasso a tot arreu. Per tant, s'ha tornat com una imatge icònica. I des de Pallasso sense fronteres també vull dir no estem contents perquè quan em truquen i em demanen escolta, volem fer aquesta reivindicació, on comprem els nassos? Dic, mira, si els compreu a Pallassos Sense Fronteres ens ajudeu després a fer altres expedicions. Per tant, mireu, a vegades aquestes coses eh, es retroalimenten. Buscar el, el cantó positiu. Exactament, ni sí, sí. més ni menys. Uh, doncs moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Jordi Pessa Rodona, el Català, Felip González i també avui en el Dia Mundial de la Bicicleta, en Jepi Valls d'en Bici. Gràcies també per haver-nos portat el teu coneixement amb aquest mitjà de, de transport, la bicicleta, que esperem molt doncs, que de mica en mica anem seguint l'exemple de moltes ciutats d'arreu d'Europa i es puguin anar incorporant en el nostre dia a dia. Nosaltres tornem dimarts que ve una nova edició del Gabinet de Crisi. Que vagi molt bé aquí a Canal Tronja.